Doncs comença el segon dia. Avui estic content perquè són les 8:10 i ja estic pedalant. Ja acabo de sortir de l'alberg, aquí l'alberg La Bruna, primer de Cerdanya, he dormit molt bé. I bueno, he fet un bon esmorzar per afrontar la sortideta d'avui. Serà maca. Ara baixo per la carretera nacional fins a la Seu, serà tot tendència cap a baix, baixada, i a la Seu ja em desviaré per carreteres secundàries cap a Tuixén, Gósol, Vallcebre i acabaré fent nit a Guardiola de Berguedà, que serà el final d'etapa. Acaben de passar un cotxe dels Mossos d'Esquadra i anava aquí gravant. Se m'ha quedat mirant amb una cara el conductor, espero que no em foti una multa. Bueno, doncs d'aquí fins a la Seu seran, no sé, igual són 20 quilòmetres de baixada, seran uns quants quilòmetres, i això sí, aniré gaudint sempre a l'esquerra amb la Serra del Cadí, amb aquesta llum del dia, que per cert, estan els núvols trencats, hi ha força sol, i això és d'agrair, després de la fangada que em va ploure ahir, està la bici, estava tot superbrut de fang. M'ha passat les sabates, la bici, el GPS, tot. Però bueno, avui ja dic, avui sembla que apretarà el sol, així que de seguir amb totes les jaquetes. Res, a gaudir del Cadí, que entre avui i demà el voltaré per la vessant sud i nord. El paisatge és guapíssim, realment això són carreteres super secundàries, per aquí no passa ni ningú. Ara, això sí, són tan secundàries que l'asfalt està bastant degradat. He passat alguns trams on estava fins i tot com picat, gairebé com graveta. Quan he marxat des de Bellver estava el cel bastant despejat, però ara venint cap aquí, cap a Tuixén, pujant al coll de la Trava, m'he ficat sota un núvol grisot, com si s'hagués fet de nit, està aquí dalt. És amenaçador. Espero que no descarregui, que m'aguanti i pugui passar en sec, a veure si tinc sort. Atraent, parat aquí a agafar aigua en una font. És guapíssim aquest poble, està en un enclavament, aquí un raconet xulíssim. El que tinc al darrere també és una passada. Ara sembla que ha parat de ploure i acaba de passar un cotxe cap a baix, direcció contrària, és a dir, ve cap on he d'anar, i l'he vist bastant sec, vull dir que potser amb sort he deixat el núvol de la pluja aquí al darrere. A veure si és veritat.
bufa vent, és que bufa vent de tants ràfegues que no em tiren de la bici de miracle. I ara no està bufant fort, abans ha bufat més fort, però bueno, almenys no em mullo. Aquí, quan vas en bici, si plou et mulles, si fa vent has d'anar al tanto. Estàs a l'empara de les inclemències meteorològiques, és el que té. Per una part de lo guapo d'aquest esport. Des d'aquí, des de Tuixén, la pujada anant cap a Bosso, la carretera està molt millor, l'asfalt. El fer molt més llis, molt més suau. No hi ha els sots que hi havia en l'altre tram. Vull dir que es podrà gaudir bé la pujada dintre del que és gaudir quan vas cap a dalt. Adéu. Tinc constantment la companyia de l'aigua que baixa pel riu, el soroll que fa. Aquesta és l'ermita de Sant Jaume del segle X. Ja em direu si no sembla un pessebre, això. Aquí, que som als peus del Perafort, una de les muntanyes mítiques de Catalunya. És que rodar per aquestes carreteres fa un goig, tal com està tot tan verd. Saltes... Avui, Guardiola 27, Guardiola se'n vaig. Però em sembla que faré volta perquè crec que he d'anar a Vallcebre. Bueno, doncs ja m'he desviat de la carretera principal i ara he girat cap aquí, cap a Vallcebre, per una pista rural asfaltada, vull dir que hi haurà desnivells importants. Les rampes de benvinguda ja són potents i estic encarant l'últim port del dia, que és el port de Pradell. Ara, això sí, el faig per la banda menys dura. És a dir, els desnivells impossibles de més del 20% no els faré de pujada, els faré de baixada. És xulo o no és xulo? És xulo o no és xulo? Vaya tela al coll de Pradell.
passada tenir Pedraforca a tocar. El Pradell és durillo, durillo, durillo. Vaya rampotes que hi ha. No em vull imaginar el que ha de ser pujar per l'altre vessant. Vaya tela. És super constant. Vaya passada. Ja està, ja he fet el coll de Pradell, ja està fet! Ara ja crec que tot el que queda fins a Guardiola de Berguedà ja és tot baixada. Són uns 17 quilòmetres i crec que serà tot baixada, però com que fa fresqueta paro a posar-me la jaqueta per enèsima vegada. Ai, quina cresta més curiosa, Bueno, ara aquí baixaré unes rampes de més del 20% de desnivell. Hauré de tirar el pes enrere, el cul enrere i apretar fort els frens perquè no s'embali la bici. No em vull imaginar el que ha de ser pujar això. Vaya tela. Això és el mirador de Capdeig, quina passada, és guapíssim. És impressionant veure això, aquestes formacions rocoses i aquest espadat aquí amb les cases i els prats. Guapíssim. Ha sigut una etapa realment xula. De fet, és una de les etapes de la marxa cicloturista Orbea Cadí Challenge. Es poden descarregar els tracks de Wikiloc. Té una pàgina web, vull dir, ja es poden consultar. Molt bé, molt xula l'etapa. Ara a buscar l'alberg.